Escultura Topos 5, 1986. Obra d'Eduardo Chillida. Plaça del Rei. Topos 5, també Topos, del grec Topos, que vol dir lloc. És una escultura en ferro, obra d'Eduardo Chillida, inaugurada el 1986 a la Plaça del Rei. L'any 1986, la Fundació Miró va dedicar una exposició a Eduardo Chillida i l'Ajuntament de Barcelona comprà aquesta escultura que, per indicació de l'escultor Chillida, s'instal·la a la Plaça del Rei, enmig dels edificis del Palau Reial Major, la Capella de Santa Àgata i el Museu d'Història de la Ciutat. Topos 5. También Topos, del griego Topos, que significa lugar. Es una escultura en hierro, obra de Eduardo Chillida, inaugurada en 1986 en la Plaza del Rey. En 1986 la Fundación Miró dedicó una exposición a Eduardo Chillida y el Ayuntamiento de Barcelona compró esta escultura que, por indicación del escultor Chillida, se instaló en la Plaza del Rey, en medio de los edificios del Palau Reial Major, la Capilla de Santa Ágata y el Museo de Historia de la Ciudad. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.